Anem a fer a penjar els desitjos. Els desitjos que hem fet nosaltres, la classe de segon, per penjar l'arbre. Aquest és l'arbre dels desitjos. Aquí penjarem els nostres desitjos. Bon dia! Què feu? Hem aquí els nostres desitjos. Ara anem a penjar nosaltres també els nostres desitjos de l'arbre de Nadal. El meu desig és que tothom estigui bé. El meu desig és que tothom sigui agraït. El meu desig és que no es pegui, que siguin feliços tothom. Tothom? El meu desig és que millori tot. El meu desig és ser feliç. El meu desig és que tothom aprengui a llegir. El meu desig és que aprenguin a llegir. El meu desig és que tothom sigui amic. El meu desig és ser bon company.